Només en dues ocasions ha aconseguit guanyar un set de Maleva a Seles. El 1990, quarta final de Roland Garros, va guanyar el primer set per 3-6. I a San Antonio, en semifinals, pista ràpida, l'any passat, el segon set, 6-2, el va guanyar també Manuela Maleva. El partit ja ha començat, segon servei per Mònica Seles. Primera errada de Mònica Seles, 40-15. Per la Sèrbia, 1-0 per Mònica Seles. No ha tingut cap dificultat per mantenir el seu servei en el primer joc del partit. Els resultats més concloents que ha aconseguit fins ara Seles sobre Manuela Maleva són un 6-0 i 6-2. Quarts de final del torneig de Roma d'ara fa dos anys. I també un 6-2 i 6-1 aconseguits a Los Angeles en semifinals l'any passat. A Roma sobre terra i a Los Angeles sobre moqueta. Han jugat en tres superfícies diferents, Seles i Manuela Maleva. Com ha quedat clar, la Sèrbia sempre ha imposat la seva llei. Al servei, senyoreta Maleva. Atenció al servei de Manuela Maleva. Una autèntica bala en l'arrestada de Mònica Seles. 0-15. Imatges ja amb mi un altre cop. Per la Sèrbia, 0-30.
15 metres. 15 a 30, 15. Molts com aquest per sorprendre Mònica Seles. Eix. 40-30. 40-30, 40-30. El seu primer joc, un igual. Un joc igual. La volea a l'altra banda guanyadora. No ha trobat la volea definitiva la jugadora de Sèrbia i sí, en canvi, Maleva el passadís per col·locar el passing. 0-15. Està jugant sense complexos, Manuel Amaleva. No té res a perdre, tot el contrari. Això va permet jugar deixant el braç. La baixada amagant el cop fins l'últim instant. A Cele sempre li ha costat córrer endavant. Quinta 40. Dues oportunitats encara de trencar el servei de Mònica Seles a Manuela Maleva. Començaments bons de partit. Mònica Seles, ahir davant la francesa Marie Pierre, 4-0. Se li va escapar a Seles la rival. I avui pràcticament, de moment, tres quarts del mateix. En break, ja en el tercer joc, Manuela Maleva està en disposició de fer pujar el 3-1 al seu favor en el marcador. Però els partits amb Seles
no n'hi ha prou amb trencar-li un parell de vegades al servei amb un set per guanyar-li, com ahir va quedar demostrat en el partit de Banfiers. El servei Manuel Amaleva. 10 minuts de partit, 2-1 per ella. Maleva acaba de cometre la primera doble falta del partit. 15 iguals. Aquesta pilota profundíssima que ha anat a la línia, al globus, i observi a on i com ha volejat, i a més a contrapeu. 15-30. Ja se sap que la volea de Celes no és cap meravella. Ha fet gaires com aquest en els partits que ha disputat anteriorment en aquesta pista, Mònica Celes. Celes. Estat encertada amb el drive ara, Manuel Amaleva, Franyi.
la falta i el servei perdut. Dues dobles faltes en aquest joc, Manuel Amaleva, i el servei que havia aconseguit prendre-li a Celes en el joc anterior l'acaba de perdre. Comença el cinquè joc. Iguals. Pilotes 3-2 ara per la jugadora sèrbia. Un intercanvi. Poques opcions tindrà Manuel Amaleva. La pilota se'n va fora, el joc per Mònica Seles. 3-2 al seu favor en el primer set de la segona semifinal. La quarta edició de l'Open Sears. Una pausa, tornem de seguida. Celes guanya 3-2. Celes Beats, begin to do. Vites presenta la nova línia Vites Cuerpo d'acció cronoprogramada. Un nou concepte en tractament cosmètic de llarga durada. Vites Cuerpo actua de forma immediata i prolongada alhora que manté el teu cos ferm i jove. Nova línia antiradical Vites Cuerpo. Usa Vites. D'aquí uns anys el teu cos t'ho agrairà. Immediatament al joc, després del descans reglamentari, un cop acabat el cinquè joc. El cinquè joc, recordin, 3-2 per Mònica Seles en el primer set. Serveix Manuela Maleva Franyi.
No poden entrar tots els cops. 30-0. Tres iguals. Digue'n això. La volea enganyant completament Celes. Era el primer joc en blanc del partit. Maleva, que la nostra posició així ens ho ha semblat almenys. 15-0. Doble falta. La primera que comet Mònica Celes. 15 iguals. Força bons resultats a Manuela Maleva. Ahir la francesa Mari Pires va aconseguir guanyar-li molts punts de més. Amb el revés també, però en aquell cas en paral·lel. 30-40. Pilota de trencament per Manuela Maleva. Igual. Punts com aquests són els que diferencien a una jugadora ben situada en el rànquing de la número 1 mundial. Amb 30-40, és a dir, pilota de 4-3. Mònica Celes ha tret un cop sensacional, arriscant i encertant.
per la Sèrbia. Avantatge de Sèrbia. Posa la pilota allà on vol, Mònica Sèrbia. El joc disputat per Sèries al llarg de tota la setmana. En què més ha colpejat? Porta ja 11 cops guanyadors la jugadora sèrbia. Arriba a Sèries en comoditat en aquesta ocasió a la deixada i guanya el punt posant la pilota al fons. Lluny de l'abast, demana una maleva. Arrada de Sèries ara, 15-0. La falta 3 porta Manuela Maleva amb aquesta, una Mònica Sèries. La feblesa del segon servei de la rival. 15-40. Servint on estava Sèries esperant el segon servei. Seria fluix. I l'ha atacat decididament. Que bé, que bé ara. Encara la Suïssa està com sigui salva. Aquesta pilota de trencament a la que s'enfronta. Mitja hora de partit en aquests instants. Iguals.
Avantatge per Mònica Seles. Petit que ha hagut d'abandonar la graderia a mans de sa mare, ja que ha esclatat a plorar. I enmig del silenci que hi ha a la pista central, evidentment, se'l sentia moltíssim. Avantatge, avantatge per Mònica Seles. Potser algun dels crits característics de la jugadora sèrbia quan colpeja la pilota poden haver espantat aquest jove joveníssim espectador, aquest nadó. Algunes de parcel·les i el joc també, tot i que no ha encertat en la direcció que havia d'inscriure la pilota. Canviada no estava mal, Eva, però la Suïssa no ha pogut controlar el seu drive. 5-3 amb aquest segon trencament per Mònica Seles, que ara servirà per tancar el primer set. Però Seles porta avui sí la iniciativa d'una manera incontestable, no pas com ahir davant la Vipers. Està repartint mastegots a tort i a dret, està fent el seu joc habitual, vaja. Sí, i Manuela Maleva ja fa prou en tornar tantes boles com està fent. 30-15. El joc de Maleva és un joc que arriba molt bé a Mònica Seles. La jugadora suïssa és una jugadora pacient, des del fons, que torna moltíssimes pilotes, però esclar, mai amb la força que imprimeix Seles als seus cops. És a dir, a la Sèrbia li arriben les pilotes toves i a Maleva li arriben autèntiques bales. Doble falta. Els déu-n'hi-do. Dobles faltes que estan fent tant una com l'altra. 30 iguals. Dues dobles faltes seves, tres Manuela Maleva Prenyí. Arrestada fora, pilota de 7 per Mònica Seles. No sembla en absolut disposada a passar-se
gairebé dues hores sobre la pista Mònica Seles, com ahir en el seu partit de quarta final. Està buscant els tops. Guanyadors, una vegada darrere l'altra. Avantatge per Manuel Omaleva. És fora, Mònica, és fora. No vagis a mirar on ha anat perquè és clarament fora. Avantatge Omaleva. Silenci, sisplau. Manuel Omaleva, si vol tenir alguna opció de guanyar el partit. Com a mínim de forçar el millor tenis de Seles per guanyar-la. Avantatge per la Sèrbia. Avantatge a Seles. La segona pilota de set. Doncs tampoc ara. Iguals. A l'estat de Seles. Anem a per la tercera pilota de set. Ja pot demanar silenci al jutge de cadira. Si el nadó vol plorar, plorarà. El set cau de la banda de la tercera. La Mònica Seles. 6 jocs a 3 en 38 minuts. Sí. Ha repartit autèntiques canonades, autèntiques poles, tant amb el drive com al revés. Com en ella és habitual, Mònica Seles, déu-n'hi-do, la de pilotes que ha arribat a tornar amb una nova leva, que torna com guanyadors, com veuen. Mònica Seles en el primer set ha tingut un bon comportament sobre la pista amb una nova leva, però s'ha hagut de rendir finalment a l'evidència. La superior potència dels cops de la rival. I ha corregut molts i molts quilòmetres Manuel Omaleva en aquest primer set. Caldrà veure si acusa aquest esforç. La jugadora voldrà que la tenen. I la tenen. Si acusa aquest esforç en el segon set. Començarà ara un servei d'ella, precisament. Segon set, el servei, senyoreta Malena. Segueix, sisplau. Fora, evidentment, ho havia vist molt bé Manuel Omaleva. 15-0.
Última falta, en porta 4. Maleva. Ahir les dobles faltes van ser una de les perdicions de la francesa Marie Pires. En va fer 7, si no recordem malament. Dues quan semblava de 3 pilotes de 7 en el primer parcial. 30 a 15, 30 a 15. 30 a 15. 3 errades en aquests 3 punts. Doble falta i dues pilotes fora enviades per Celes. Tercera errada de Celes en el joc inicial del segon set. Joc per Manuela Maleva. S'avança en el marcador. En el segon de partit s'havia posat 2-1 amb trencament inclòs en el tercer joc del primer set. Un trencament però que no li ha servit per res perquè en el quart perdia el servei la jugadora suïssa. Molt pensativa, Manuela Maleva. Celes, en canvi, tranquil·la, esperant que el jutge de cadira anunciï que s'ha acabat el temps de descans per reincorporar-se d'immediat a la pista. Segon joc del segon set. 6-3 Celes en el primer, 1-0 per Manuela Maleva Franyer en el segon. El partit s'està convertint en un autèntic taquegol, com si fos paret de fronton, és a dir, m'eleves la paret i torna gairebé tot. I Celes va repartint cops, dreta i esquerra, dreta i esquerra, fins que la paret es trenca. Ha netejat la línia aquest cop de Celes, 40-0.
joc en blanc. El segon joc en blanc del partit. El primer... Un joc igual. Manuel, la mala Eva en el sisè joc del primer set. Un iguals. Només ella és capaç de fer un cop com aquest. Creuant d'aquesta manera tan increïble al seu revés. El joc, la volea, però l'ha fet de meravella. L'hauria firmat el mateix Boris Becker. 0 a 30. S'ha d'ajustar moltíssim el cop per provocar l'errada de la jugadora sèrbia. Amb els riscos que això comporta, està clar. Dues pilotes de trencament per Mònica Seles. Vol acabar per la via ràpida, la jugadora sèrbia. Per Mònica Seles, que ha guanyat 2 a 1, ha aconseguit el trencament ja, la número 1 mundial, i d'aquí al final del set i al final del partit serà tot probablement bufar i fer ampolles. Per la jugadora nascuda a Novi Sad el 1972. Dia 2 de desembre, concretament. 73, no 72. Veiem si li donàvem un any més a Mònica Seles. Fa la mateixa cara que abans Manuela Maleva, el descans anterior. La mirada a terra, pensant, possiblement, no hi ha res a fer. Amb Seles potser no la guanyaré mai. És el desè enfrontament i Seles ha guanyat el 9 anterior. Va canviar a guanyar aquest, també.
Contrapeu. 15-0. 15-0, Fritzinger. I amb relliscada inclosa. Ha estat a punt de fer anar per terra la jugadora suïssa. 30-0. Avui sí, estem veient la Mònica Seles, que tothom esperava veure en la quarta edició de l'Open Seat. Una jugadora intractable en una pista de fora d'ella és simpatiquíssima. La línia. El cop de Manuela Maleva, 30-15. A les línies han d'anar els cops per fer fallar Celes. Arriba un punt que no poden aguantar les canonades de la jugadora sèrbia. I una vegada més, així s'ha demostrat en aquest punt, 40-15. Dues pilotes de 3-1 ara per Mònica Seles. La deixada a partir de 3, jocs a 1. Mònica Seles manté amb comoditat el servei en el quart joc del segon set. Hi ha descans i serveix Manuela Maleva en el cinquè joc. La jugadora suïssa, 15-0. Igual. Immensa majoria de les vegades Seles troba el cop guanyador. Servint on està jugant Seles, pràcticament trepitjant contínuament la línia de fons. 30-15 ara. Domina tant amb els seus cops. Això la permet situar-se més endavant que la rival. Menjar-li el terreny, per dir-ho d'alguna manera. Oh!
30 iguals. Aquestes errades són fruit de la desconcentració, de la desesperació, diríem, a veure que tot el que s'intenta no dona cap resultat. Facilitat que té Mònica Seles per posar les pilotes als angles, als escaires, i també la facilitat que té per obrir angles. A ben segur la clau dels seus èxits, aquesta facilitat i, com no, la potència dels seus cops. La baixada se'n va. Avantatge per Mònica Seles. Avantatge. Això és pilota de 4-1. No la deixa cap de les maneres. Avantatge per Manuela Maleva. Aquest joc per acabar amb la feble resistència que encara li queda a Manuela Maleva. La volea no era dolenta, ha quedat massa centrada, però Seles, observi, no n'ha posat la pilota. Tampoc ara. Iguals. Una hora de partit. 3 i 10 de la tarda, al Canal 33 en directe, oferint ara la segona semifinal de la quarta edició de l'Open Champions. Per a Mònica Seles, Manuela Maleva Frenyer. Avantatge, Seles. Errada de Maleva ara,
Tornem-hi, nova pilota de trencament per Mònica Celes. És una tercera. Tampoc ara. Sembla... capficada Mònica Celes en acabar el joc amb una arrestada directa. I no para de treballar-les a la xarxa. Ara és punt de 3 a 2. Se'n va fora aquesta pilota. Igual. Portem 6 igualades, 6 dius. El que més n'havia tingut era fins ara l'últim joc del primer set, amb 3 dius. Veiem la restada de Celes ara. Doncs una altra vegada, no hi ha manera. Que tossuda aquesta noia. Avantatge Celes. Avantatge Celes. Ara sí, però no ha estat amb una arrestada de Celes que ens semblava per atendre insistentment el número mundial, sinó per una errada de Manuela Maleva. 6 a 3, 4 a 1, una pausa, tornem de seguida. Vitesse presenta la nova crema antifatiga 18 hores. El nou tractament cosmètic actua durant tot el dia. La crema antifatiga 18 hores Vitesse protegeix, regenera i revitalitza la teva pell alhora que frena el procés d'envelliment. Línia antiradical Vitesse. Usa Vitesse. D'aquí uns anys la teva pell t'ho agrairà.
Es reprèn ja el joc amb servei de Mònica Seles. Com era previsible, domina el partit amb gran comoditat. 6-3, 4-1 i servei per ella. Per cert, que Mònica Seles té pendent un duel amb Jimmy Connors, un duel generacional. Van oferir $1 milió a qui guanyés el torneig. Seles va dir que... o el torneig del partit. Seles va dir que sí, que estava d'acord en fer-ho. Després li van preguntar a Jimmy Connors i el veterà nord-americà va dir que molt bé, que d'acord que jugaria, però amb la condició que tant ell com Seles posessin $1 milió i guanyés el partit se'n portés els dos. De moment no s'ha sabut res més d'això. Ja fa temps que se'n va parlar, massa menys d'anys. Veurem si finalment Seles i Connors arriben a disputar aquest partit. Aquest esperat partit. 30-0. Veiem on ha votat aquesta pilota. Seles diu que sí, que ha entrat. Seles diu que ha entrat. Els aplaudiments, doncs, ara per la jugada de la Sèrbia. El punt serrat. 40-0, fotis-la. 40-0. Servei en blanc, amb una volea definitiva. Déu-n'hi-do les volees que està fent avui Mònica Seles. N'ha fet 3 o 4, que són moltes per ella. Bé, aquesta pilota no l'ha pogut controlar la jugadora sèrbia. Trenta a zero.
per Maleva. Ha pogut reaccionar. Aquesta pilota que havia superat la veig havia quedat morta. 40-0, Foti l'ha posat just a l'altra banda. 40-0. Ja havia fet molt Manuela Maleva tornant les dues primeres canonades. Aquí era del tot impossible, evidentment. Veiem si ara passarà com fa dos jocs, quan se les ha capficat en acabar el joc amb una arrestada directa i ha fallat fins a 4 o 5, totes a la xarxa. Doncs ja hi tornem. Avantatge per Manuela Maleva. Va salvar també
igual. Dios. Tercera piloto de partida. Molta estona que buscava una arrastada així, Mònica Seles, ara li ha entrat. Un prodigi de força, potència i col·locació als cops de Seles. Quarta pilota de partit. Per la final de la quarta edició de l'Open SEAT. D'aquesta manera, la final de demà serà l'esperada, la final desitjada entre Mònica Seles i Arantxa Sánchez Vicario. Un partit que s'acaba d'anunciar ara que començarà a 1:15. Un partit que, com no, oferirà el canal 33 en directe des de la pista central del Reial Club de Tenis Barcelona. Aquesta és la repetició del darrer punt. Ha botat a la línia, efectivament, el cop de Seles. I després Maleva ha enviat el seu revés a dues mans a fora. Així doncs, Mònica Seles, Arantxa Sánchez Vicario, disputaran la final, l'esperada final, de la quarta edició de l'Open SEAT. No han tingut cap dificultat ni una ni l'altra per classificar-se avui pel partit decisiu de demà. Seles ha guanyat tots els enfrontaments que ha disputat amb Arantxa. Veiem de moment encara algunes estadístiques d'aquest partit entre Seles i Maleva. 77% de primers serveis la Sèrbia, 72% la Suïssa. Errades no forçades pràcticament idèntiques, 28-29. Punt de drive igual, però punt de revés per 28. Maleva, només 5. La jornada d'avui s'ha acabat pel que fa a l'activitat tenística. El Reial Club de Tenis Barcelona. Només queden dos partits per tancar aquesta quarta edició de l'Open SEAT. La final individual, Seles Arantxa demà a 1:15. I amb aproximadament mitja hora o 3/4